Des del Departament de Pedagogia de l'ESMUC reivindiquem el dret a la participació cultural i artística de totes les persones i, per tant, treballem perquè l'equitat en l'accés a la pràctica musical sigui una realitat al nostre país i ho sigui per tothom. A l'especialitat de pedagogia formem professionals amb competències versàtils, tant des de l'àmbit instrumental, el domini de l'instrument, la didàctica de l'instrument, com des de la pedagogia general. Reben també una formació inicial sobre recerca i sobre gestió que els permet plantejar-se posteriorment una formació continuada especialitzada, uns màsters o bé fins i tot el doctorat. Focus principals al que dedica el departament és a la construcció de lo que podríem dir la ètica de ser professional de la docència de la música. Això implica compromís amb la pròpia formació, compromís amb l'alumne, compromís amb el grup de treball, compromís amb la realització, compromís realment amb la professió. El que significa és tenir una idea pròpia de quina és la ètica professional i la ètica entesa sempre com quelcom que va d'allò que jo imagino que és la professió fins la realitat i la construcció amb el grup de treball en el que està fent la seva activitat laboral. El profesorado es diverso tanto en su desempeño profesional como en su formación. Tenemos desde especialistas en educación somática aplicada a la enseñanza musical hasta especialistas en didáctica, pedagogía y gestión institucional, además de investigadores, todos activos en el ámbito artístico y pedagógico. Estamos íntimamente ligados a la comunidad a través de proyectos de asesoramiento, formación para instituciones y proyectos que solicitan al departamento su asesoría.